Avui volem fer aquesta roda de premsa per informar-vos de les novetats que tenim respecte a l'acord de la carrera professional aprovat per aquest Ajuntament el passat mes de maig. Volem informar que l'Ajuntament de Palma han rebut una notificació de la delegada del Govern del Partit Popular, la Maria Salom, instant-nos a retirar la carrera professional pels motius que després vos exposaré. D'entrada, el primer que volem manifestar com a equip de govern és que no retirarem l'acord subscrit amb els sindicats pel pagament de la carrera professional i ratificat per Junta de Govern i el propi plenari d'aquest Ajuntament. Vos vull informar també que no farem anques enrere en la recuperació dels drets i de les garanties dels 2.390 treballadors i treballadores que tenim a l'Ajuntament de Palma, que el Partit Popular d'en Mariano Rajoy els hi va furtar per mor de les retallades a la legislatura passada. En qualsevol cas, deixarem aquesta qüestió en mans dels serveis jurídics de l'Ajuntament perquè estudiïn el requeriment que ens fa la delegació de govern i vegem quines són les accions que han de dur a terme. Recordar que la carrera professional és un dret que se va suspendre pel govern del Partit Popular entre els anys 2012 i 2015 a l'Ajuntament de Palma. Vull agrair també especialment la presència avui dels representants de les organitzacions sindicals, membres de la Junta de Personal d'aquest Ajuntament que han volgut acompanyar-nos en aquesta roda d'avui. Perquè, com sabeu, tot i les discrepàncies habituals que se puguin produir dins l'àmbit de la negociació col·lectiva, totes tenim una cosa en comú que està molt clara i que avui volem manifestar de manera contundent, i és que farem tot allò que calgui per defensar els drets de les treballadores i treballadors de l'Ajuntament de Palma, perquè elles i ells són la primera línia del servei d'atenció a la ciutadania de Cort. Com vos deia, han rebut un requeriment per part de la delegació de govern on ens requereix l'immediata anul·lació de l'acord de la carrera professional per diferents motius jurídics que nosaltres no compartim. En el seu escrit, la delegació de govern fa referència a la limitació de les despeses en matèria de retribucions del personal del sector públic regulada en la Llei 48/2015 de Pressupost General de l'Estat per l'any 2016 i que, com sabeu, ara mateix es troba prorrogada. Ens demanen també o fan referència també a la necessitat d'esperar el desenvolupament del concepte de la carrera professional a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Però nosaltres volem deixar molt clar la postura que aquest acord de carrera professional que hem aprovat a l'Ajuntament, com vos dic, el passat mes d'abril, no és més que el desenvolupament d'un dret absolutament reconegut a l'Estatut Bàsic dels Empleats Públics, així com a la Llei de la Funció Pública de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. És un dret, a més, que requereix de contraprestacions, una contraprestació en quant a una major formació del nostre personal funcionari, una millora en la productivitat en els serveis que donem com a Ajuntament i que aquesta regidoria en concret ja ha començat a treballar en l'Escola Municipal de Formació i amb el Departament de Qualitat per fer les valoracions oportunes en quant al trànsit a dins d'aquesta carrera professional. De manera que, per nosaltres, aquesta carrera professional suposa una intenció de revertir amb uns serveis en el bé de l'interès general, que, com deim sempre, ha de ser sempre i sense cap tipus d'exclusió la finalitat última de qualsevol administració pública. Com dic, nosaltres no compartim els criteris jurídics de la delegació de govern, de la delegada del govern, i és per això que farem les al·legacions pertinents per defensar la necessitat de continuar retornant els drets de les treballadores i treballadors del nostre Ajuntament. És obvi dir que les administracions locals ens veiem ofegades per un govern central que parla constantment de recuperació econòmica, però que no permet que aquesta recuperació es reflexi en les millores en les condicions de feina de les persones, en definitiva, en els seus drets laborals. Patim també un govern central que vol imposar la seva política de les retallades fent servir criteris jurídics en el seu caprici. Sembla bastant
clar també que el Partit Popular no té cap tipus d'interès en defensar el sector públic, que és essencial per la marxa de les institucions i dels governs. Just volen privatitzar-ho tot i empobrir encara més les condicions laborals. Aquest no és el nostre model, no el compartim i no l'aplicarem. Entenem perfectament la funció fiscalitzadora de l'Administració General de l'Estat i també la respectam, però ens preocupa molt que el govern del senyor Rajoy faci un ús polític i partidista d'aquesta funció fiscalitzadora per continuar en les seves polítiques de retallades. I si fa falta inclús interferint en l'autonomia local reconeguda per la pròpia Constitució espanyola, norma a la que al Partit Popular li agrada molt recórrer, a nosaltres també. L'autonomia local se reconeix expressament a la Constitució espanyola i cap govern central té dret a conculcar-la. No deixa de sorprendre-nos en qualsevol cas que es repari en allò que suposa millores en el benestar de les persones i en la motivació del personal, qüestió que és fonamental per millorar l'eficàcia de les administracions i de qualsevol altra empresa, havent qüestions importantíssimes sobre les que pensam que la delegació del govern i en representació de l'Administració General de l'Estat hauria de manifestar una voluntat molt més clara de fiscalitzar, com per exemple la corrupció. Aquest Ajuntament està sent pioner en moltes matèries i també ho està sent en matèria de funció pública. En manco de 2 anys hem fet molta via i molts esforços per recuperar drets, en unes circumstàncies molt i molt adverses. I sabem que molts ajuntaments d'aquesta illa i també de la resta de la comunitat autònoma miren a Palma per posar en marxa polítiques que responguin a les necessitats de les persones, a més de polítiques d'innovació. I som molt conscients del que passa aquí. Passa que el fet que es demostri que una altra manera de fer les coses és possible molesta a qui vol aplicar només retallades i atendre els interessos dels grans sectors privats. I sí és possible fer les coses d'una altra manera. Se poden rompre ritmes, se poden rompre sinergies i se poden rompre males praxis, amb molt d'esforç, amb molt de treball i, per què no dir-ho, amb molt de patiment. Però sí que se pot fer. I això és el que el govern central no vol que nosaltres demostrem. Un dels efectes de la llei Montoro en la seva modificació de la llei de bases de règim local és precisament trencar, com vos deia, amb el principi d'autonomia local recollit a la Constitució. Vull recordar que des del començament de la legislatura feim feina de valent per recuperar drets i garanties laborals en els treballadors i treballadores d'aquesta casa. Hem retornat la carrera professional, la que avui defensam, i les hores extres que se devien des de l'any 2014. I també hem ampliat els espais de negociació col·lectiva. Des del primer dia vàrem posar fi a les retallades del Partit Popular a la passada legislatura, els drets i garanties que l'equip de govern d'en Mateu Isern va furtar a tot el personal d'aquest Ajuntament. Perquè creiem en els funcionaris com a peça clau d'aquesta organització, com vos deia, com a primera línia del servei a la ciutadania que ofereix aquest Ajuntament. I perquè, a més, en aquest darrer any i mig, els nostres funcionaris i funcionàries estan duent a terme la seva tasca i tasques que tampoc no els hi competen directament enmig d'unes circumstàncies molt complexes, gens fàcils per tot el procés judicial que, com tots sabeu, viu aquesta casa. I per això, des de l'equip de govern, els hi volem agrair el seu esforç. Volem que quedi molt clar que arribarem fins al final en la defensa de les millores laborals del personal funcionari, perquè serveixi d'exemple de com haurien de millorar també les condicions laborals en el sector privat. No retirarem la carrera professional, perquè creiem en ella. Seguirem endavant en la recuperació dels drets a pesar del govern central i de les seves ingerències per part de la delegació del govern i no cedirem en cap cas a les retallades del Partit Popular.